Passa un minut de les 7 i comencem aquest bloc informatiu amb el Manel Cascante. Us volem apropar un exemple de com s'aprofiten les parets mitgeres de la ciutat per fer-hi nous pulmons verds, això sí, verticals. Ens trobem a la confluència entre el carrer Ciutat de Granada i el carrer dels Almogàvers. Aquí al darrere hi tenim el Jardí del Sol, un jardí vertical 100% autosostenible. Aquí hem quedat també amb el Manel Claviller, que és director tècnic de l'Institut Municipal del Paisatge. L'Institut Municipal del Paisatge Urbà de l'Ajuntament de Barcelona té un programa de remodelació de parets mitgeres. Aquí tenim un bon exemple d'una mitgera sostenible, amb vegetal, a més amb un tipus de plantació tradicional. L'origen d'això és un tema, jo diria, de sumar coses. Això serà una zona verda, amb un futur bastant proper, i l'interior de Mansana també. I ens quedava aquesta paret, com deies tu, una paret cega, com estan totes aquestes parets, certament deixades, o el pas del temps. Aquí es donava l'avinentesa que es tenia que fer una escala d'emergència en aquesta paret. I nosaltres vam aprofitar, quan ens vam assabentar d'això, poder transformar l'escala d'emergència, canviant el seu disseny, com un eix vertebrador de tot el jardí. O sigui que tot el manteniment del jardí es fa tranquil·lament, sense arnesos i sense res, a través de l'escala d'emergència. I alhora també dona servei a lo que és la central solar. Tenim un rec de gota a gota que es nodreix, i aquí està la part també, jo diria, novedosa, de l'aigua de pluja del terrat. Van a parar un dipòsit que veurem després aquí baix, i aquest dipòsit, per tornar a portar el gota a gota a les jardineres, utilitzem l'energia d'aquestes plaques per pujar-ho. Evidentment, aquestes plaques estan donant moltíssim més energia, donant 15.000 quilowatts de potència. Per tant, en els moments que està donant màxim assolells, poden funcionar les nostres bombes i alhora l'edifici té consum zero. Manel, quines espècies heu escollit per plantar aquí i en funció de què s'ha fet això? Sí, a veure, aquí en realitat tenim dos grans famílies d'espècies, les que ens provoquen volumen, i en tot cas una caiguda, i les enfiladisses. Hem triat enfiladisses perquè l'enfiladissa és una planta que, o perquè s'enrosca, com tenim això, o perquè té sarcells, només segueix les línies, els tutors que nosaltres li posem. I d'aquesta manera no colonitza, no ens està colonitzant l'edifici. I podem aconseguir els plans de verd que busquem. Manel, estem ja a la part superior, veiem unes plantes realment molt exuberants. Per què estan així? Com les regueu? Sí, a veure, realment estan molt exuberants. Nosaltres ho reguem amb aquesta manguera, que és un gota a gota. Hem dit abans que era un jardí tradicional, i per tant això manté la terra humida, està molt ben orientat, les espècies són adequades, el resultat és que hi ha exuberància. Tot està pensat aquí. Veiem aquests materials, són materials que no es fan malbé, diguéssim, són sostenibles. Sí, a veure, això ha sigut molt pensat i tenim experiències com la de mitgera verda també del carrer Berlín. Tot és ferro, tot és acer, tot és galvanitzat. I normalment no hi ha soldadures fetes in situ, tot és fet a taller, i després tot cargolat. Amb la qual cosa els punts d'oxidació són mínims, no tenim que fer pintures de protecció que s'han de fer cada 15 anys, amb la qual cosa tot això ens ho estalviem. Jo entenc que totes aquestes coses que a vegades poden encarir una mica el pressupost és un gran estalvi per després, i en el fons no deixa de ser també un tema de sostenibilitat important. Perfecte. I a més hem vist aquí dalt, curiosament, que hi ha uns nius col·locats. Sí, intentem que aquestes parets es tanquin amb elles mateixes. A la ciutat li falten forats perquè els ocells normals, els migratoris o els nostres pardals funcionin. Estem sempre en contacte amb biodiversitat, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament, i llavors, en col·laboració amb ells ens diuen com tenim que posar els nius, a on els tenim que posar, a quina alçada, o mirant endintre o en fora, com en aquest cas, que ens miren cap endintre. A totes les mitgeres que fem, poc o molt, totes porten nius. Bueno, aquí tenim el plafó que diem nosaltres, és l'element perquè el ciutadà pugui veure, pugui copsar com funciona això que hem estat veient ara. Això que veiem aquí és un marcador, la part de dalt ens marca els watts de potència instantània que s'està produint a la central solar, la segona marca que porta 2.500, això són l'acumulat, l'energia
acumular de quilowatts hora des del moment en què vam començar a marcar, i a sota és un comparatiu. Una mica cada mitgera que fem nosaltres d'aquestes característiques porta aquest plafó en diferents condicions, perquè hi ha un que dona llum a una biblioteca, l'altre dona llum al servei d'enllumenat, o sigui, amb les variacions que sigui, però sempre amb aquest llenguatge i amb aquesta espècie de netedat d'explicació. I, evidentment, sempre amb el marcador. Vinga, fins aquí el passeig d'avui del Manel. Parlem ara del Festival Musical Connexions, que ja arriba a la seva recta final. Aquest vespre destaca l'actuació del grup The Gramophone All Stars, un col·lectiu que s'ha ampliat fins a convertir-se en una big band i que ha exhaurit les entrades. Per tant, màxima expectació, Abigail, aquí a la sala 2 de l'Apolo.